I de París a Barcelona, de la moda d'elit a dissenys molt més modestos. Ara, al Disseny Hub de Barcelona es poden veure les millors propostes d'aquest any. Són els projectes guanyadors i finalistes dels reputats Premis FAT en les seves diferents disciplines, de l'arquitectura, el disseny industrial i l'artesania. Ens acompanya cada dia, a tota hora i a tot arreu. El disseny industrial forma part del nostre paisatge quotidià i evoluciona atent a les necessitats i els nous costums socials. A diferència d'altres taules, aquesta està pensada per poder anar a l'interior de l'hogar i poder guardar les pales i la red i adaptar-se a altres funcions com reunir-se o menjar. És una de les peces candidates als Premis Delta que s'entreguen aquesta nit i que reconeixen els productes més ben dissenyats de l'any, els més enginyosos, els més pràctics o innovadors, com aquesta màquina que personalitza el disseny d'objectes i targetes de crèdit. I entre els millors dissenys de l'any hi ha peces que incorporen els últims avenços tecnològics, però també hi ha obres que recuperen i reivindiquen materials i tècniques artesanals, com aquests llums que estan fets de vímet i ampolles reciclades. Les fronteres entre el disseny i l'artesania s'esvaeixen i tornen als materials naturals i ecològics. A partir de la investigació amb la llana, el que hem creat és un nou material, juntament amb uns additius, que el que ens permet és crear motlles i copiar qualsevol forma, de tal manera que podem crear prototips, com aquesta sabata que trobeu aquí, sense cap tipus de costura, sense cap tipus d'unió. És una jaqueta que parla sobre la càrrega emocional que portem dia a dia, i el que fem és convidar l'espectador a que es tregui la càrrega emocional traient-se la jaqueta. Una jaqueta que les ha fet mereixedores del Premi Art Fat d'Or i que ara s'exposa a l'edifici Disseny Hub Barcelona, al costat d'altres obres premiades en el camp de l'arquitectura o el disseny gràfic. Carolina Rosic, TV3, Barcelona.